Sempre, fidel lector, seràs un ase. Així, amb aquest estirabot marca de la casa, Francesc Vicent García, el rector de Vallfogona, tancava el seu poema Tant si baixes la vista vers la immunda. I aquest vespre una constel·lació de veus, com les de Raül Garrigasait, Berta Girauto, Maria Garganté, han reivindicat al CCCB la vigència d'un escriptor que va triomfar en vida al segle XVII perquè, com Verdaguer, va combinar la seva popularitat com a poeta del poble amb una obra que també satisfeia els paladars més cultes. I la mar hermosa, ui blanca, és molt faraós que el cul de sa senyora haja arribat. De la mort del rector de Vallfogona se'n compleixen ara 400 anys i és per això que el Departament de Cultura li dedicarà el 2023 diversos actes com el d'avui, que s'ha iniciat amb una auca de to tan sorneguer com el de la poesia d'aquesta figura cabdal del barroc català. Aquest vespre els poemes del rector de Vallfogona també s'han pogut sentir igualment a molts altres actes, com ara el que s'ha fet a l'Auditori Josep Irla de Girona. Però el Dia Mundial de la Poesia també ha estat el pretext perquè avui a nombroses escoles i biblioteques també sonessin els versos d'altres poetes catalans, com ara Joan Margarit. Tothom du als ulls algú que ja no hi és. Jo també sé que els porto en la mirada. A Joan Margarit, Clara Segura ho sap prou bé, tampoc li va faltar la popularitat. Vivia a Sant Just d'Esvern i allí, a la biblioteca que du el seu nom, avui s'hi ha inaugurat un espai dedicat a la memòria del poeta. Ignasi Gaya, TV3, Sant Just d'Esvern.